Jo crec que hi ha hagut opacitat en general amb, la, amb, amb les comptes i amb l'estructura o la gestió de TMB i d'altres empreses al voltant de l'àrea metropolitana, opacitat en el sentit de que no, no ha estat prou visible i transparent per la ciutadania. Jo me'n recordo quan, quan era una simple ciutadana, abans de ser alcaldessa, jo me'n recordo d'investigar no, l'àrea metropolitana i empreses vinculades a l'àrea metropolitana, la més important i la més gran és TMB, no, de, de 8.000 o 9.000 treballadors, i, i que bueno, i això no podia accedir clarament no, ni al comptes, ni els sous, ni els currículums dels als càrrecs, i ara nosaltres hem entrat per posar ordre amb això a TMB i a totes les empreses municipals i de l'àrea metropolitana. Nosaltres tenim un compromís absolut amb la transparència, però això, evidentment, va desvinculat de les negociacions de conveni a TMB o a qualsevol altra empresa. O sigui, hi ha un compromís general amb aplicar la llei de transparència amb el màxim possible que ens permet la llei, perquè, efectivament, creiem que l'administració en general ha de ser més transparent i que allà on hi hagi diners públics, com és el cas de TMB, doncs s'ha de conèixer fins al final, eh, son, quin és el pressupost, com es gestiona, quins són els càrrecs, quins són els criteris per anomenar aquests càrrecs, quins són els currículums d'aquests càrrecs, quins són els sous, i, i si s'han de fer modificacions en aquesta estructura per la millora de la gestió, doncs fer-les, evidentment.